Saps què és el que més m'agrada de tu? Lo què? El tamany de la teva cigala. Ah, sí? Sí. És que és perfecta. Perfecte, Perfecte del pal. Grossa. Perfecte en el sentit de que no em fa mal. És que estava farta de la cigala del Joan. Saps el que és follar i després no poder caminar? Que et faci mal cada vegada que te la fica. És que la tenia enorme i ho havíem de fer sempre a poc, amb molt de compte. I amb tu no. Vale, guai. És que no em podries fer mal ni encara que la tinguessis dura. I això és una cosa que m'agrada molt de tu, que no la tens mai dura del tot. No, sí, t'entenc. Però entens que això és una cosa bona, no? O sigui, tens una tita fantàstica. O sigui, no fantàstica de fantàstica, sinó de maca, de bona. Bueno, ja, però jo el que no entenc és què et tia això de bo. Que és màgica. M'agrada perquè quan tu vols follar i jo no, doncs em deixo follar, perquè jo no sento res i a mi m'és igual, Però puc pensar en l'examen de demà, en la llista del supermercat, en... Mira, carinyo, prou. És que no... Et puc dir una cosa? A vegades m'imagino que som en una peli porno. Ah, sí? Sí, i m'imagino que la teva tita és un clítoris i que som dues noies que tenim sexe apassionat. Vale, me sembla... Amor meu, però... entenc que a mi m'agrada no tenir orgasmes amb tu. Sí, perquè tenir orgasmes és una pèrdua de temps. Saps el temps que vaig perdre tenint orgasmes amb el Joan? 3 anys. Era horrible. Era un infern. Tota l'estona calenta i amb espasmes... No, mira, prou, carinyo. No, i el tio empalmat, saps? La qüestió és, tu ets feliç amb mi? Carinyo, però qui li importa ser feliç? Vale. Aquest ha quedat molt bé. Ha quedat molt guai. No et toco. Ah!